Si vos en recordeu, l'any passat és que vareu venir, la barrera estava oberta per pujar, després s'havia fet una restauració o una intervenció poc afortunada, perquè ara veureu que el que és la base ja s'ha començat els escalons a bucar, surten les pedres i tal. Després, quan vàrem baixar, la barrera estava tancada, per tant, qualcú anava per nosaltres. Ara, aquest darrer any, s'ha ampliat el camí sense permís. La mola, suposant que per baixar la mola, que ja no està dalt, però encara se pot entrar per un costat, per tant, segueix sent molt perillós. Hi ha petit vandalisme perquè hi ha uns grafitis horrorosos en el brancal de pedra que són superguapos i que està ple de pintades de grafitis. I bé, bàsicament que darrerament la barrera ha estat tancada. No tot és negatiu perquè, com sabeu, el govern anterior no hi havia hagut gent de feedback, ara al contrari, ja darrerament sí que ens hem pogut reunir i si tot va bé, la barrera estarà oberta per nosaltres i també l'Ajuntament se reunirà amb el propietari. I ja vos contarem. En aquest aspecte hem de ser optimistes i veiem que hi ha un pot de voluntat d'un apropament per demanar què és el que volem, sobretot respectant la propietat privada, que aquest senyor ens deixi X dies a l'any o en el mes, poder pujar en el molí com un dret històric que tenim, perquè com sabeu, els nostres avantpassats hi feien el pan caritat i han pujat sempre. I això, estaria molt bé, encara no s'han decidit els dies, però jo penso que diumenges i dilluns, perquè en el mercat venen molts de turistes que són senderistes i tenen sensibilitat cap a, o el manco respecte cap al patrimoni i no sé, diumenge i dilluns, no sé, hem de decidir què volem i què ens deixa fer i sobretot que acabi de fer les coses bé, que quan fa obres que demani permís, que és una zona anell i això. I no vos entretem més perquè sé que molts teniu dinar i que molta gent vol seguir l'excursió. Jo avui de matí volia anar a veure si la barrera està oberta, però després he pensat, sorpresa, ja ho veurem. Si és que no ho sé, espero que sí. Crec que en Andreu no és per aquí, en Andreu Serra me va dir que telefonaria l'amo i que en teoria està oberta. I llavors ara pujam i com sabeu en una horeta estan llestos i després els que vulguin anar cap a Galilea doncs ja feim grups i això. Moltíssimes gràcies a les xenamiers que sempre fan que això sigui una festa i bé, a totes les associacions de la plataforma i en Joan Vic que ha fet el cartell i ja està, podem anar per amunt. Fem una foto! Aquí. Aquí. Comandare.